El grup municipal del PSC a Tortosa ha qualificat com a insuficient l'anunci de l'equip de govern de reduir 73 places de la zona d'estacionament controlat per temps. Per als socialistes el que cal és eliminar completament l'ampliació que es va fer a la zona blava tant al barri del Temple com al centre, així com l'ampliació de pagament a les tardes a Ferreries. Per això han explicat que portaran una moció al ple amb l'aval de més de 600 signatures de ciutadans, com ja els vam explicar fa uns dies. El portaveu del PSC i pròxim candidat de la formació, Enric Roig, considera demostrat que l'ampliació que es va fer fa 2 anys només tenia com a finalitat beneficiar l'empresa adjudicatària de la gestió, la mateixa que havia de construir les noves piscines de l'estadi i el pàrquing subterrani del Rastre. Ens preguntem a què obeïa tota aquesta ampliació. Clar, nosaltres primer pensàvem inicialment que era un tema recaptatori, molt malament. Però bueno, dius, mira, l'Ajuntament vol recaptar diners, no? Però clar, això tampoc estàvem segurs. I miren, analitzem-ho. El nou contracte va canviar la forma d'explotar la zona blava. Resulta que ara la nova adjudicació, la que teníem fins ara, l'Ajuntament pagava un cànon i quan superaven no anaven a l'Ajuntament, anaven a l'empresa. Per tant, vol dir, a més cotxes, més diners per a l'empresa.